la llei de comerç que hem adaptat a la directiva de serveis, hem de dir en primer lloc que la directiva de serveis com a PSM, si haguéssim estat al Parlament Europeu, en tota seguretat haguéssim votat en contra. És a dir, és una directiva que el que fa és fomentar els interessos de les grans multinacionals i encara que té qualque aspecte positiu, com puguin ser la simplificació administrativa, entenem que està sobretot dirigida a afavorir les grans multinacionals. En la llei de comerç entenc que hem de plantejar a nivell polític com el model de municipi que volem, més que caricar el model de comerç. El comerç influeix molt del municipi i per tant, que volem? Un municipi que on els serveis, el comerç, els bars, els restaurants, les botigues estiguin accessibles per tots els ciutadans o volem un municipi que s'hagi d'agafar sempre cotxe per anar a comprar? Això és el gran problema, és la gran problemàtica. Des de la llei de comerç hem intentat precisament favorir el municipi aquell, el model de municipi que els ciutadans poden passejar dins el poble, poden anar a comprar les botigues de prop i això, diríem, crec que és la forma d'evitar problemes socials, és la forma d'afavorir també el petit i mitjà comerç, siguin quins siguin els propietaris, i és la forma de que els ciutadans puguin fer les compres a prop de casa seva.